Hola, per executar el símbol de sistema, l'únic que hem de fer és cercar l'aplicació. Si posem CMD, recordeu que l'aplicació és CMD de Command, la tenim aquí. Li donem i ja la tenim, d'acord? Ara bé, si executem d'aquesta manera, estem executant amb privilegis normals, sense privilegis d'administrador, i a vegades, sobretot si des de línia de comandes, des de símbol de sistema, volem instal·lar algun programa, el que necessitarem és executar el símbol de sistema amb permisos d'administrador. Llavors el que hem de fer, tanco aquesta finestra, és igualment buscar l'aplicació, fer clic amb el botó dret del ratolí i fer executar com a administrador el missatge que tingueu segons la llengua. I en aquest moment et pregunta si vols executar-lo amb permisos. Dius que sí. I potser, si es demana la contrasenya i vosaltres teniu permisos d'administrador, poseu la vostra contrasenya d'entrada al sistema. I si no us la demana, doncs ja tenim aquí executat símbol de sistema amb permisos d'administració. Recordeu aquest detall, sobretot a l'hora d'instal·lar programes o paquets des de símbol de sistema. Vinga, fins ara.